Des d'ara i fins a les 10 del matí, avui us proposem una edició especial de Línia Directa, una edició especial dedicada als residus, especial residus. Aquest espai manté l'esperit de posar fàcil la comunicació entre l'Ajuntament i la ciutadania, i en aquest tema específic que està generant actualment preguntes i dubtes, avui tenim a l'estudi de ràdio Santa Perpètua a la regidora de Medi Ambient, la Jèssica Jiménez. Hola, bon dia. Hola, molt bon dia. A partir d'ara, doncs, ja podeu trucar al 93 574 13 14 per poder fer les vostres preguntes sobre la taxa de residus, sobre la taxa de residus comarcal o sobre la gestió de residus, que són els tres temes que van entrellaçats i que estan generant doncs, aquestes preguntes i aquestes qüestions. Ja tenim una persona que ens ha trucat al 93 574 13 14. Manuel, hola, bon dia. Buenos días. Doncs Manuel, tens aquí la regidora, si vols fes-li la teva pregunta. Sí, justamente hoy hace un mes que hice una queja por escrito al ayuntamiento referente al reciclado, ¿de acuerdo? No he recibido respuesta alguna por parte del departamento de la regidora y quisiera saber el motivo del por qué no he recibido contestación alguna. Le comento, solamente soy una persona en la vivienda y quisiera saber por qué ya se me ha descontado, obviamente, los 48,40. Y, a fin de cuentas quisiera saber el motivo por qué no se ha aplicado, como en otros pueblos, a razón de los metros cuadrados de la vivienda y las personas en cuestión de cuántos viven en la vivienda. Doncs Manuel Antonio, ara de seguida li respon la regidora, a veure de quina manera s'ha aplicat com s'ha fet el càlcul per aquesta taxa de residus. Gràcies. Molt bon dia, Manuel. Mira, jo comentar-li que a mi aquesta queixa no m'ha arribat, jo no l'he rebut. No obstant, prenc nota per buscar a veure qui la té i estudiar, però sí que li he de comentar que respecte a la taxa comarcal és una taxa que ens ha hagut d'arribar a casa mitjançant un rebut i l'hem hagut de pagar, o sigui, encara no està domiciliat perquè és la primera vegada, l'hem de domiciliar, i aquesta taxa és un càlcul que és un percentatge de la taxa municipal. Municipal. Això què vol dir? Que si vostè té una taxa de pagar una taxa municipal de residus que correspon als 117 euros aproximadament, doncs es fa un percentatge, un 41% d'aquest rebut. Llavors, o sigui, no és un problema de la taxa, sinó el tema és d'on ve aquesta taxa, no? Aquest percentatge ve de la taxa municipal i la taxa municipal, ara per ara, amb les ordenances fiscals que tenim, no diferencia entre ni metres quadrats ni número d'habitants. Sí que és cert que últimament estem rebent aquest tipus de comentaris i en altres municipis ho fan i llavors tenim pendent fer una revisió de com fer-ho per futurs anys poder aplicar aquest tipus de concepte. És a dir, ara per ara els únics beneficis, no?, que podem tenir a l'hora de reduir la taxa són si fem autocompostatge a casa o si fem l'ús de la deixalleria, ja sigui la mòbil o la deixalleria que disposem al polígon. Però i també a nivell de renda, vull dir, ja tot o sigui, l'ordenança ja marca que en funció de la renda de cada persona doncs té un descompte, no?, en aquesta taxa. Llavors, si al final a la taxa municipal hi ha un descompte, ja sigui per renda o sigui per l'autocompostatge o per l'ús de deixalleria, això es trasllada també a la taxa comarcal. Per què? Perquè és un percentatge. Llavors, si jo tinc, per exemple, imagina, tinc una renda que em fa un benefici de... O sigui, un benefici, no, perdona, una reducció de la taxa perquè tinc una renda menor i tinc una reducció del 50%, doncs pagaré 60 euros de la taxa aproximadament, 60 euros de taxa municipal i llavors també pagaré també la part proporcional de la taxa comarcal, és a dir, pagaré doncs 20 i pico euros perquè tinc aquesta reducció per renda. Si és per l'ús de deixalleria, doncs un 15%. Si és per l'autocompostatge, un 10%. Però ara per ara, les ordenances fiscals que tenim a Santa Perpètua ja no és un tema de residus, sinó que és un tema de que, o sigui, de la taxa comarcal, perdona, és un tema de que ja eren així, la taxa municipal de residus no contempla ni número d'habitants ni metres quadrats.
Manuel, però és un tema que ens està arribant i que estem valorant també. Sí, un apunte. Yo soy pensionista, no llego al mínimo ni tan siquiera para hacer la declaración de la renta, ¿vale? Sorpresa la mía, que encima también habéis cambiado los pagos de impuestos en 6 veces, ¿vale? A lo largo del año, ¿de acuerdo? Sí, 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 sí. Jo te l'entenc, però en aquest cas, o sigui, jo no sóc la regidora d'Economia, no li puc dir per què s'ha fet, sí que jo crec que és una mesura per repartir una mica el cost de tots aquests impostos i que no sigui un cop tan dur, no? És a dir, que si podem repartir, doncs potser al final doncs, potser l'economia es ressenteix menys si ho repartim, no? Però jo sí que crec que si realment vostè no arriba al mínim, hauria de preguntar a l'Ajuntament perquè potser sí que pot sol·licitar una reducció per jo no ho sé ara, perquè no sé els barems, però està clar que si no arriba al mínim segurament podrà gaudir d'una reducció de les taxes. Això jo crec que s'hauria d'apropar a l'OAC i consultar-ho i aportar les seves dades econòmiques i allà l'informaran. Vull dir, al final això està establert i si ja li dic que rescataré la seva carta i li donarem resposta i ja li adjuntaré, si vol, el tema de l'ordenança on posa també les reduccions. Jessica, eres, ¿verdad? Sí. Con todos mis respetos, he mandado tantos escritos al ayuntamiento, literalmente. Un ejemplo. Mira, Manuel Antonio, és que hi haurà més gent que vulgui saber més coses sobre aquest especial de residus. Si vostè el que ha presentat són instàncies, si vol, ara els nostres companys li poden agafar el número d'instància perquè la regidora pugui tenir aquesta dada i li pugui donar resposta a aquesta instància a la que vostè feia referència. Ho diem perquè hem de continuar amb aquest especial residus, que hi haurà més gent que vulgui fer preguntes, d'acord? Manuel Antonio, moltíssimes gràcies. Vale. Li prenem nota. Doncs nosaltres... I moltes gràcies, Manuel. Nosaltres continuem. No me ha solucionat nada, però d'acord, muchas gracias. Buenos días. Nosaltres continuem aquí amb la disposició del 93-574-1314 perquè altres persones que tinguin els seus dubtes, com tenia el Manuel, doncs ens pugui fer arribar directament aquestes preguntes. Aquesta pregunta, una d'aquestes, regidora, era precisament això, no? El per què, no? Ara tenim aquesta nova taxa, aquesta taxa comarcal. Sí, doncs una mica és explicar, si vols, expliquem una mica... Sí, ho dic perquè mentre no ens arriba un altre, expliquem, com que ja hem entrat directament en el debat de la taxa comarcal, del per què. Entrem directament a la taxa comarcal. Com ja us hem exposat una mica a l'informatiu, no? Us hem explicat que hi ha una legislació primer europea, que hi ha una transposició a la normativa estatal, amb una llei que és la llei de sòls i de residus i sòls contaminants, no? Que és la llei 7/2022, i aquesta llei que et diu, primer, que tenim des del 2022 fins al 2025, és a dir, ja estem gairebé a les portes de que s'hagi de posar en vigor, o sigui, s'hagi de complir, perdona, que la taxa dels residus ha de cobrir 100% tot el cost dels residus. I això què implica? Que ha de cobrir tant la part de tractament com la part de recollida. Ara per ara, o sigui, fins al moment, tots els ajuntaments, o gairebé tots, hi havia pocs que estaven alineats, estàvem doncs, en dèficit. Vull dir, al final, doncs, en el cas de Santa Perpètua estàvem al 40, altres municipis estaven al 50, tota la resta la posava l'Ajuntament en tema. Vull dir, al final de la captació d'aquesta taxa, doncs, només cobria aquest percentatge, no? La llei ens diu que no, que ha de ser totalment... O sigui, no ha de ser deficitària. Això vol dir que ha de cobrir tots els costos. Què han fet els altres ajuntaments? Altres ajuntaments han apujat directament la seva taxa municipal i ja està, han passat, no sé, poso un exemple, de 100 a 180, i ja està, i així cobreixo
o no, però pujo, no? I estic més a prop del compliment. Santa Perpètua que ha decidit? Santa Perpètua ha decidit fer una delegació al Consell Comarcal de Residus del Vallès Occidental. Per què? Doncs perquè fer una delegació és entrar en una economia d'escala i que els residus, tot entrant en la mateixa planta de selecció, amb un preu més econòmic i amb un servei millor, no? Perquè no entres unitària, sinó que entres a través d'un servei com mancomunat, no? Llavors, d'aquesta manera, poder reduir una mica els costos de tractament. I què ha fet també Santa Perpètua? Ha fet la licitació d'un nou model de recollida de residus que va amb contenidors tancats, que malauradament s'ha endarrerit una mica el procés de licitació i encara no han vingut els contenidors, però la idea és fer aquest nou model per reduir no solament el residu, sinó també, sobretot, la fracció resta, que és la que menys es recicla i més cost té per la ciutadania. Llavors, en aquest sentit, com funciona? Doncs funciona de que tot el tractament, com l'hem delegat al Consell Comarcal, tots els ajuntaments que ho hem fet, doncs paguem aquesta taxa només del tractament al Consell Comarcal. I la taxa de l'Ajuntament cobreix el que és el sistema de recollida i el transport a la planta de reciclatge. És el que et dic, altres municipis han fet directament, ho han apujat tot i ja està, i nosaltres hem fet la part del tractament per aconseguir uns preus més econòmics amb el Consell i ells s'encarreguen de fer aquesta taxa i nosaltres la part de la recollida. Això pel que fa a aquesta taxa comarcal nova, perquè així s'ha decidit. El que tenim clar és que el nivell de reciclatge a Santa Perpètua l'hem de millorar per aconseguir baixar les dues taxes. Sí, jo t'explico una miqueta. L'objectiu, la llei et diu que el 2025 hem d'estar al 55% i el 2030 al 60% de recollida. Santa Perpètua està al 40% i ni arriba. Ambientalment hem d'incrementar sí o sí els percentatges de reciclatge del municipi. Jo crec que som un municipi amb polítiques molt verds, crec que som un municipi de referència i que els residus, amb altres temes com la gestió de l'aigua o la gestió del territori, i amb residus no ens sortim. Vull dir, no donem el pas aquest de dir, ostres, anem a reciclar perquè tenim el millor sistema, que és contenidor de tots els tipus, de resta, d'orgànica, d'envasos, de vidre, de paper, obert 365 dies, recollida sempre, i no utilitzem bé, o sigui, encara obrim la resta majoritàriament. I això s'ha de reduir, perquè, primer, ambientalment, per aconseguir aquest objectiu que ens marca la legislació, i també per un cost econòmic de la ciutadania. Vull dir, penseu que el paper és un residu que es recicla i que, a més, no té gaire cost de tractament, no? Perquè té, sobretot, el de la recollida, però l'Ajuntament o els ciutadans no ens costa massa. Els envasos passa el mateix, el vidre passa el mateix, però tenim dos problemes, l'orgànica i la resta. L'orgànica té un cost que està, bueno, és elevat, però al final té un benefici ambiental, perquè estem fent una recuperació d'un residu que va a una planta de reciclatge on fem biogàs, i amb aquest biogàs fem energia elèctrica, i és el que hi ha, o sigui, té un cost perquè estàs reduint un residu i estàs produint un bé ambiental. Però amb la resta tenim un residu que es pot reciclar, però amb molt poc, en comparació amb la resta d'envasos. Vull que sapigueu que això no va a un abocador, va a una planta de reciclatge, però el reciclatge que té aquesta fracció és molt menor, perquè està molt bruta, i no es pot separar igualment, i té un cost com el doble. O sigui, vull dir, és que ens està costant moltíssim calés als ciutadans, la resta hem de reduir, sigui com sigui, i aquí faig una crida, permet-me, perquè és que ho hem de rebaixar. Vull dir, al final, si tu tens una bossa de residus a casa, si la mires, tens que majoritàriament són envasos, en volum, i pes, i orgànic en pes. Vull dir, si és que no és més que agafar i aquesta bossa ficar la part d'envasos, el contenidor d'envasos, i la part d'orgànica, el d'orgànic, perquè és que la gran majoria de residus que hi ha a la bossa són això. Perquè el vidre i el paper sembla que ho fem millor, però tota la resta, ho fiquem tota la resta? No, ho hem de separar, perquè al final, si tu fixes del teu residus, què fas de resta? La pols d'escombrar i alguna peça que se t'hagi trencat, i que no sigui un envas, saps? Una escombra, alguna cosa, que també pot anar a la deixaria, però bueno, ho pots ficar a la resta, perquè és un tros que està trencat, que tal, que no és un envàs, però tota la resta són envasos, i mireu la nostra cuina, si són envasos i són restes de menjar, no hi ha més. I baixaria molt aquesta, primer faríem un gran bé mediambiental, i de segon baixaria molt aquests costos de tractament.
Això, Miguel, li preguntava a la regidora Jèssica Jiménez, que la tenim aquí en aquesta línia directa especial Residus avui, amb la qual podeu parlar si truqueu al 93 574 13 14, perquè, clar, una de les qüestions que en el moment que apareix un nou pagament i que ens rasquen la butxaca de seguida, a la gent hi ha més d'un que diu, ah, doncs si he de pagar més, deixo de reciclar. Per tant, per aquí ja ens ha respost la regidora que no, que per aquí no anem bé perquè serà encara pitjor. I també doncs que ha sortit una rumorologia també que vull preguntar-li a la regidora, perquè diu que en alguns llocs ha aparegut que Europa ha multat 6 municipis i un d'aquests és Santa Perpètua. No. Això no és que s'hagi multat. Vull dir, això és un... diguem-ne que quan tu tens el teu percentatge de reciclatge, segons si ho fas bé, més bé o malament, doncs pagues en funció d'això i pagues com una penalització, perquè no estàs reciclant. Però no és una multa, és una penalització perquè no estàs arribant als objectius de reciclatge. O sigui, no ens han multat, però sí que és cert que és una pena que un municipi com el nostre, que som al capdavant de moltes matèries, els residus no ens en sortim. I estem molt per sota i estem pagant unes penalitzacions per això, per no arribar als percentatges de reciclatge, per no tenir doncs, unes tones de resta, d'orgànica i d'envasos suficient, i paper i vidre, per poder compensar, no? I poder dir que realment estem reciclant. No, realment tenim una estona, o sigui, un percentatge de resta massa elevat, però no és que ens hagin multat. Sí que és cert que hi haurà, o sigui, Europa multarà els municipis que no compleixin amb el tema de la taxa, amb el tema de cobrir el cost del tractament. O sigui, el Ministeri d'Hisenda ha tret una nota dient que a tots els municipis que no compleixin amb el tema de que la taxa no sigui deficitària, doncs podran no optar subvencions, inclús sofrir penalitzacions. Vull dir que és un tema de llei. És un tema de llei que va en sèrio, que ens hem de posar. Totalment. Crec que som un municipi que ens hem de posar molt les piles en aquest sistema. La pena és que Santa Perpètua ha fet la delegació i ha fet de la mà amb un nou model de gestió de residus perquè la ciutadania vegi que el que volem no és solament complir amb la llei, sinó donar tots les eines perquè la ciutadania pugui reciclar amb el contenidor tancat, perquè també t'he de dir, Estrella, que últimament estem veient molta abocament de residu industrial. Gent que ve amb furgonetes d'altres municipis o del nostre i fica residu de petit de comerç o industrial i el fica dintre del contenidor de resta i se'n va. I clar, perquè el contenidor està obert. Clar, això són... Primer, residus que no estan reciclats i que estem pagant els ciutadans de Santa Perpètua. Els contenidors tancats faran molt bé perquè al final doncs, podrem només utilitzar-los la gent del nostre poble, els que estiguin més propers a nosaltres i també definir l'apertura o el tancament en funció de l'ús de la resta. Que serà molt interessant això, poder acotar una mica l'apertura del contenidor de resta. Això, pel que deia la regidora fa un moment... Trigarà una mica més del que volia l'Ajuntament, no? Sí, l'Ajuntament va fer la licitació gairebé de la mà amb la delegació i la previsió era que al maig ja estiguessin aquí els contenidors, però tot això és un procés públic, és un procés de licitació, tot això va... la llei té el seu pes i al final doncs, és un contracte molt golós i això què fa? Doncs que tothom vulgui guanyar i s'han fet recursos i això tens a paralitzar tot el procés i al final doncs, estem en l'últim recurs que esperem, si Déu vol, doncs, poder fer la signatura aquest mes ja. I la implantació, doncs, després de la Festa Major. A col·lació amb el tema que parlava a la primera i única trucada que hem tingut per ara, de moment, tenim el telèfon al 93 574 13 14 obert per si voleu fer algun comentari sobre aquest tema. Al marge del que ell comentava, no? De que no s'havia tingut en compte els metres quadrats o les persones que vivien, també hi ha qui diu que fins que no em premiïn per reciclar, jo no reciclo.
Aquesta és una altra de les qüestions que estem escoltant i, sobretot, veient escrites. Diguem-ne que premiar per reciclar, jo consideraria que no ens hagin de pujar més al rebut, eh? Vull dir, perquè al final és això. O fem el reciclatge o pagarem tots. També és cert que amb el nou model de gestió de residus, aquests contenidors tancats, el que ens permetrà, què serà? Doncs aquest any no, el que queda d'any no, perquè seran 2 o 3 mesos, però el proper any poder fer un pagament per generació, per ús, taxa justa, que li podem dir. Com funcionarà? Doncs seran, farem 3 contenidors tancats, que seran l'orgànica, la resta i el d'envàs, i llavors hi haurà, cada ciutadà tindrà, o cada casa tindrà 2 o 3 tars, ja sigui l'aplicació del mòbil, i podrà anar i obrir el contenidor. La resta i l'orgànica i l'envàs estarà sempre obert. Estarà sempre obert, vull dir que sempre, cada dia, podràs anar amb la targeta i obrir. La resta, no ho farem cada dia. Hem de decidir si ho farem un dia a la setmana, 2, però la gent, en teoria, no podrà anar cada dia a llançar, perquè el contenidor no s'obrirà, perquè realment és la realitat. Vull dir, al final, la teva brossa no generes cada dia resta. I amb això que podrem fer? Premiar el comportament del ciutadà. Quan hagi passat un any i tinguem les dades, perquè tot això va amb un software on es pot descarregar i veure quantes vegades has obert el contenidor d'orgànica, quantes el de resta i el d'envàs, doncs hi haurà una fórmula que ens dirà si una persona ho ha fet bé o ho ha fet malament. És a dir, si ha utilitzat molt l'orgànica i poc la resta, doncs voldrà dir que està reciclant. I llavors pagarà una taxa menor. I perquè això també t'ho diu la llei que es comentava al principi, la llei 7/2022. Hem d'anar a una taxa justa, una taxa que premia la persona que recicla i, d'alguna manera, la persona que no ho fa pagui aquestes conseqüències. És a dir, d'aquí a un any, si al final els contenidors venen ja i podem tenir un any de dades, doncs podrem dir les persones que realment ho han fet bé tindran una taxa i les que ho han fet malament doncs tindran una taxa major. I crec que molt major, perquè al final aquests costos s'han de repartir. Si no ho fas bé, s'han de pagar aquestes conseqüències. O sigui que això és un cicle que ha començat, regidora, per anar a això, no? A aconseguir els objectius que ens marquen les lleis, les normatives europees, de sobretot de reciclatge, i que, doncs, perquè sigui just, aquells que no reciclin seran els que hauran de pagar més. Correcte. O sigui, hem d'anar primer al que ens marca la llei i també a lo lògic. Vull dir, al final, la persona que recicla i ho fa bé haurà de pagar menys. Per què? Per què? Perquè el seu residu costarà menys, perquè ambientalment ho està fent bé, i això s'ha de premiar. I la persona que agafa i tot ho fica al contenidor de la resta, doncs aquests residus, que molts poden ser valoritzats i, a més, doncs un cost gairebé 0, passem a pagar a gairebé 200 euros tona. O sigui, és que no pot ser, perquè això ho paguem tota la resta de la ciutadania. Per tant, doncs, ens queda molta feina a fer, pel que veig. Molta, molta, molta feina en el tema de residus. I mira, tenim una trucada. Ja estava jo pensant que no ens trucava ningú més. Doncs sí, apurant. 93 574 13 14 és el telèfon de la ràdio. El Lorenzo és el que... Prudenci, mira, ja li havia canviat el nom. Això és el que té parlar i escoltar al mateix temps. Prudenci, bon dia. 93 574 13 14 és el telèfon de la ràdio. Escolta'm. Si no baixes la ràdio, ens sentiràs per la ràdio i serà impossible mantenir una conversa. Prudenci, bon dia. Prudenci. Espera, que sí que... Sí. Ara. És que ha de baixar la ràdio. Ara. Doncs a veure, Prudenci, la regidora et sent. Un problema, la gent que tira fora un container, que n'hi ha molta aquí, a vora del port, jo que tiro fora a terra, eh? Davant del port, hi ha gent que tira la bossa a terra. Perdona, pots repetir, és que no t'he escoltat. Perdona, Prudenci, és que no t'he escoltat. Hi ha molta gent que tira la bossa a terra, ja no a la container, no, allà al port, allà a terra, a la paperera, vostè d'aquests. Què farem? Doncs i mira... I després tenim aquest del carrer Sant Josep. Sí. Va parar amb una furgoneta i va tirar almenys el groc, almenys 20 sacs de runa. Sí, és que... I va quedar tan ample, eh? Tenim un problema, tenim un problema, Prudenci, estic totalment d'acord. I aquestes tones de runa, més, estan embrutant el residu que el ciutadà de Santa Perpètua ha reciclat, que és l'envàs, perquè ho ha llançat al contenidor d'envàs, a sobre hem d'estar pagant una penalització. Jo no puc dir res.
No, mira, jo t'explico. Ara el que estem fent és iniciarem, o sigui, amb el nou model de gestió de residus, que tindrem el contenidor tancat, això ja no es podrà fer, vull dir, perquè... Sí, igual, llencen a fora, llencen a terra, és que la gent ho llença fora, ja. I el que vindrà amb aquest nou model de gestió de residus seran inspectors que aniran pel poble, nosaltres, o sigui, amb l'empresa de recollida municipal, la SAM, Mogoda Serveis, podrem identificar quines són les bateries on passa això i posarem especial atenció en aquestes, podran advertir i arribar un moment a avisar la policia per multar a la gent que llenci residus fora, residus que no són aptes pel residu municipal, que ho faci malament. O sigui, hi haurà durant un any com a mínim persones a peu de carrer fent aquesta tasca. No podeu posar un inspector a cada contenedor, a cada carrer. No, això no. Hem d'identificar quines són les que són més problemàtiques i anar darrere. I al final, doncs, quan la gent vegi que realment es multa, doncs potser tindrà més cura i no ho farà. Però és cert que al final és un problema de civisme. És que tenim un problema de que la gent no considera els residus amb la importància que tenen. I l'Ajuntament el que farà serà això. I mentre no vingui aquesta licitació amb aquests inspectors o inspectores, el que farem serà intentar incrementar d'una mica la vigilància amb la policia i Mogoda Serveis, i estar una mica més coordinats a veure si podem trobar aquest tipus d'abocament. Però estic totalment d'acord, perquè jo he vist més d'un i he avisat, vull dir, he avisat a la policia, perquè és que no pot ser. O sigui, estem pagant els ciutadans residus que no són nostres. Aquests carrers d'aquí, de la carretera a l'Avinguda Santiga, és continu, això, eh? És continu. Si, de fet, Prudenci, no sé si s'ha fixat que hem tret concretament dues bateries. Ja vaig veure que el van omplir de runa. Sí. Que van treure, eh? Sí, sí. I vaig veure que està ben fet que el treguin, perquè allà paraven els vehicles. Clar, és que concretament la bateria que hi havia a l'Avinguda Santiga amb el passatge de rectoria, allà jo he vist parar camions... Jo vaig veure la furgoneta que era i tot, clar. Eh? Si és que total... Clar, jo no puc dir res a una persona que anava amb uns tatuatges, amb una cresta... No, perquè es ficaran un problema, Prudenci. I són remotats, a mi em surten. No. Si us hi dic. Prudenci, però si ho va veure, podia agafar la matrícula i passar-li després a la policia. Sóc jo el que els he denunciat, sí. No, però bueno... I em crema la casa, no? No es preocupi, perquè fa bé en dir-m'ho, perquè al final jo també ho havia vist, i com he pogut veure, hem tret aquesta bateria, perquè és que era continu, eren furgonetes, perquè a més té la situació ideal, perquè és un carrer adoquinat, que la gent té entrada i sortida molt fàcil, arribàvem a les furgonetes i pam, ho deixaven tot allà. Llavors hem tret aquesta bateria. Una mica arrembats i buida i marxaven. Sí, aquesta i la de l'Àngel Guimerà, l'hem tret les dues, perquè és que passava el mateix, vull dir, al final, i ara si la gent anem tots a la zona del vapor, és una zona més oberta, on és una mica més difícil que la gent faci això. Sí, però una altra cosa, el vapor, davant del museu, sí. hi ha unes persones que els tiren la basura allà, a terra, allà mateix, davant del museu, no, a terra, a la paperera, a terra. Doncs farem seguiment. Prudenci, farem seguiment també. Perquè posen una càmera, o que clar, però és que el problema serà... És que no s'ha de vigilar els contenidors. Molta gent ja llença a terra, fora, no, al mig del carrer. Sí, té tota la raó. Tenim molta gent que passa de tot aquí, eh? Molta gent. Sí, jo crec que amb els contenidors tancats, jo crec que això millorarà, però és que al final tenim un contenidor... No, és igual, si no tenen clau per obrir, ells seran a terra. Ja, això sí. Què penseu? Que guardaran a casa seva? Bueno, però jo crec que amb els inspectors al carrer la gent s'acurarà una mica. El que dissolventen li és blanc que negre. Doncs Prudenci, gràcies per la teva aportació, però tenim una altra trucada. Entrem endavant, que jo no vull entrar, perquè jo no soc polític. Ja. Però tenim una altra tocada, Prudenci. Moltes gràcies. Vale, adéu. Doncs, com dèiem, tenim una altra trucada que estava a l'espera, el Juan, de la Florida, que viu a la Florida. Juan, bon dia. Hola, sí, bon dia. Miri, primer... Juan. És que no l'escucho. És que tens molt poca cobertura i no et sentim gaire bé. A veure si pots col·locar-te en algun altre lloc que et puguem sentir bé, perquè és que no hem sentit res del que ens deies. A partir del bon dia ja no hem... A veure, anem a veure. Ara millor? Ara molt millor, sí, tant. Vale. Bueno, deia que primer disculpar-me perquè el meu català no és massa fluid i prefereixo parlar en castellà, que així en... Sí, cap problema, cap problema. Bueno, pues mire, era para Jessica,
El tema está en que yo vivo aquí en la Florida, concretamente en la avenida 6 con la avenida 5, y tenemos aquí unos contenedores que realmente es un auténtico estercolero. Oí antes el ciudadano anterior que parecía que en su zona también tenían este mismo problema que nosotros. Aquí tenemos un grave problema, vienen incluso, digamos, autónomos, empresas con su vehículo de turno, y allí te suelta pues madera, restos de obra, sin ninguna compasión. Pero también veo vecinos que también lo hacen, ¿me entiendes? Sí. Y esto, ya le digo, es un auténtico estercolero. Y más en la situación donde están puestos estos containers, que están justo delante de un solar. O sea, sé que quiero decir que el que quiera depositar lo que quiera lo tiene más fácil porque hay menos control, menos visibilidad con los demás vecinos. Buenos días, gracias, Juan. Sí, sí. Bueno, comentar-li una mica. A veure, el tema de... passa una mica com el veí que ha trucat anteriorment, no? Sí. Són bateries que estan una mica amagades i això sí. Doncs, fa que la gent, doncs això, comerciants o industrials que no, sí. tenen, no fan una correcta gestió dels seus residus, doncs ho fiquen sí. i això ho paguem la resta de ciutadania, paguem. Exactament. Aquest residu i, a més, la penalització de no reciclar, no? I, a més, el problema de salubritat de deixar ja residus al carrer, perquè normalment són residus molt grans que no acaben d'entrar al contenidor. Llavors, sí que és cert que tenim un problema. També és cert que no podem treure totes les bateries, perquè on passa això? Perquè, si no, els veïns ens trobarem que no tindrem on anar a abocar el residu. En el cas del veí anterior, hi havia una bateria molt completa, molt a prop, i per això hem pogut treure aquesta bateria. En el seu cas, ara no ho sé, si tindríem una bateria molt la prop com poder fer això, però que ens podem trobar en aquest problema que potser la traiem demà i demà passat ens truquen i ens diuen que ens heu tret els contenidors i ara això és un... ens heu rebaixat el servei perquè no tenim contenidors i hem de caminar més, o sigui que és una mica complicat. Sí, el que sí que podem fer és fer més... primer valorar aquesta situació, o sigui fer sí. un seguiment d'aquest carrer concretament, a veure sí. què passa, intentar fer més seguiment policial, a veure si trobem a les persones que ho fan, també, i valorar a veure si tenim una altra ubicació o podem, no ho sé, perquè ho hem de valorar, però o podem treure aquesta bateria i alimentar una que estigui en una altra situació més oberta, perquè no tingui aquesta possibilitat de que puguin anar furgonetes amb tota la impunitat, saps? Que estigui en un lloc més obert i més visible. Tot això s'ha de valorar com hem fet amb el cas del passatge de la rectoria. I jo m'aprenc nota i ho valorem i ho anem mirant sense cap problema. I per tota la gent que ens esteu escoltant, ens podeu escriure no solament instàncies, teniu la meva adreça electrònica que surt a la web de l'Ajuntament on podeu escriure tot el que vulgueu a nivell de residus o d'altra caire de medi ambient i us farem resposta igualment. Vull dir que per això estem, no? Per tractar aquests temes i que no s'enquistin. I si teniu algun problema en aquest sentit amb bateries, és anar allà i valorar-ho. No. També et dic, Juan, que no té una solució fàcil. No puc demà agafar i treure d'aquesta bateria com va emparar-te de màgia. Vull dir, hem de valorar a veure què està passant. Correcto. Mira, te voy a decir más. Yo llevo 24 años viviendo aquí, justo en esta misma, a 50 metros de esta batería, que es, por cierto, completa. Hay dos de rebuig, uno de reciclaje de plásticos, uno de vidras, y una altra de Caltró y una altra de orgànics. Bueno, per més coses, al orgànic, al contenidor de l'orgànic, algú se l'ha emportat dues vegades, tal qual. L'ha agafat i se l'ha emportat a la seva casa, al seu taller o al seu negoci. Han desaparegut. Sí, sí. He tingut que trucar jo personalment a Servei Moguda perquè portessin una altra de nou, perquè se l'han emportat, tal qual. És que tenim un problema realment de civisme, perquè és que s'ho porten a casa i molta gent ho emplena sí. de residus de fracció vegetal que fan la seva poda al seu jardí i la fiquen allà i tornen a deixar el contenidor, que la poda, o sigui, va a la deixalleria, no va al contenidor d'orgànica. Doncs la gent no ho sap o no ho vol saber, perquè jo ja no sé. Jo penso que és comoditat i com no me ven, allà que ho agafo i jo me l'emporto a la meva casa i ja està, saps? Sí. I això passa. He vist inclús veïns, que jo, clar, l'he vist fàcil, és que han llançat al terra caixes de cartró i han deixat la seva adreça. Doncs això, o sigui, aprofito per dir que és multable. Vull dir que si trobem una caixa, un residu, al carrer amb dades personals... A la seva adreça.
Pues es pot multar, perquè, perquè al final la protecció de dades ja perd aquest caràcter quan tu ets el que deixes el residu al carrer i llavors poden agafar aquesta caixa i poden, pot arribar una multa. Sí, ja ho sé. Però ja li dic, inclús també una altra cosa, gent que ve al contenidor de rebuig i no és capaç d'obrir la tapa per llançar la bossa i la deixa al terra. Gent que ve amb una bossa plena d'ampolles d'aquestes petites de cervesa i deixar-la al terra al costat del contenidor de vidre. No agafar i perdre 10 segons a llançar totes les ampolles que ha portat. Bueno, és lamentable, almenys aquest lloc. Segur que n'hi ha més, segur. I bueno, jo penso que, desgraciadament, la gent no és conscient del que està fent i penso que l'Ajuntament hauria de, com vostè ben ha dit, de posar inspectors, la policia urbana i començar a multar, perquè a multar d'una manera dràstica i sèria. A veure si així, pagant, la gent se ve consciència de que si le toques al galès, ja no ho farà. Sí, jo opino el mateix que vostè, Juan. Jo crec que hem d'incrementar la vigilància, hem de valorar les bateries problemàtiques també, però sobretot incrementar la vigilància, perquè és el que vostè ha dit, si a la persona li toquem la butxaca, ens toquen la butxaca, és quan, a vegades és quan entenem. Perquè és que no hi ha manera, perquè mira que posem els mitjans, tenim la situació més favorable, que és totes les fraccions i obertes 365 dies, i tot i així ho fem malament. Tenim la deixalleria, que si l'utilitzem, a sobre ens fan un benefici en la taxa. A més, hem posat aquest any la deixalleria mòbil per la gent que no pugui anar al polígon, que pugui anar a la zona de Mascosta, a la zona de Can Folguera, a la zona de la Creueta, una mica repartit, i que pugui deixar les seves deixalles de precisament d'això, de deixalleria. I a més, et fan un descompte també. Doncs sí. És que n'hi ha una així, vull dir, és que jo ja no sé, tampoc. Sí, no entenc la gent. Sí. Jo, en tot aquell temps que l'he dit, que porto aquí 24 anys, he anat moltes vegades a la deixalleria, perquè abans tenia un petit camió i podia portar brossa i coses que no s'ha de ficar a qualsevol lloc. I totalment gratuït. Però ara que ja no tinc aquest vehicle, que ja no em pot despassar com ho feia abans, simplement trucant aquí a Servei Moguda i quedes amb ells i venen a recollir els mobles, els trastos vells, el que sigui. No tens que tirar-lo ni llançar-lo a qualsevol lloc d'una manera així clandestina, per dir-lo d'una manera, no? Sí, tenim aquest servei, és veritat, que jo no ho havia oblidat comentar-lo, Juan, però és veritat, tenim aquest servei que és magnífic, perquè pots quedar amb ells, ho baixes la nit d'abans, no tens cap tipus de problema de brutícia, perquè el dia següent ja està recollit, i a més hem posat a cada bateria una enganxina amb el telèfon, perquè la gent no hagi de buscar per la web el telèfon del telefonet, ni res. Vull dir, és que ja, estem posant tots els mitjans possibles perquè la gent no tinguem aquest problema. Estic totalment d'acord, però ni així la gent és conscient del que està fent. I clar, quan vaig, no recordo quan, però fa alguns mesos enrere, vaig llegir a l'informatiu, si no recordo malament, que a Santa Perpètua li vam fotre. Santa Perpètua, que som tots, Santa Perpètua som tots, ho van fotre una sanció de 800.000 euros. Pot ser això, per llançar malament l'escombra i la basura? Jo no sóc conscient d'això, jo crec que això no és exactament així. No. Nosaltres el que paguem és una penalització per no reciclar dintre del cost dels residus. I el cost de residu, vull dir, tractar l'orgànica, la resta i els envasos, tot això té un cost per l'Ajuntament, ja no solament la recollida, sinó l'entrada a la planta de més de 800.000 euros. O sigui, vull dir que ja aquest cost... Pues això és el que volia jo dir. Estava una miqueta confós, no sabia bé com dir-lo, però era això. I clar, és que clar, la gent s'ha de conscienciar que recollir bé l'escombraria és un bé per tothom, i si no és així, bueno, pues jo penso que l'Ajuntament ha de posar sancions econòmiques i a veure si d'aquesta manera funciona. Perquè ha de funcionar d'alguna manera, està clar.
Sí, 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 la veritat és que sí, Juan. La veritat és que m'agrada molt escoltar-te com raones i com dius que realment la gent ens hem de posar les piles i que, i que és superimportant pel medi ambient i pels ciutadans també. Exactament, exactament. Sí, sí, sí. Doncs Juan, nosaltres t'hem de donar les gràcies perquè havíem de fer aquest especial fins a les 10 i ens hem passat, però ja sabeu que sempre aquí a Ràdio Santa Perpètua les vostres trucades van abans que la resta, per tant, aquest era un especial en el que et donàvem l'oportunitat a la ciutadania a que parlés directament amb la regidora. Gràcies, Juan, i gràcies també al Manuel Antonio, que ha trucat el primer, i al Prudenci, que també ens ha trucat i hem sapigut alguna cosa més, hem aclarit alguns d'aquests dubtes que ens ha generat aquesta taxa de residus, la comarcal, la gestió de residus, i veiem que tornem, Jessica, a l'inici, que és que tot això s'arregla amb civisme. Amb civisme i amb una mica d'esforç a l'hora de baixar els teus residus. No facis així, tot en un. Fes així. I ja està, vull dir, és que no és més. Doncs Jessica Jiménez és la regidora de Medi Ambient. Moltíssimes gràcies per haver-nos resolt una mica aquests dubtes en aquest especial Línia Directa. Gràcies a vosaltres.